Seguidament veurem la pel·lícula del Gran Barri. Oficial y caballero. Casina. ¡Firmes, gusanos asquerosos! ¡Poned las puntas de los pies en esta raya! He dicho poner las puntas de los pies en esta raya, gusanos asquerosos, muchacho. De Oklahoma City, señor. ¡Ah! Solo hay dos cosas en Oklahoma. Ganado y maricas. ¿Qué eres tú, muchacho? No veo cuernos, así que debes de ser marica. No, señor. No me hables mascullando, nene, me pones cachondo. No, señor. ¿Te has herido en el brazo? No exactamente, señor. Es un magnífico trabajo. ¿Dónde te lo hicieron, Mayo? Base Subic, Filipinas, señor. Me pareció reconocer la procedencia. Enorgullécete de esas alas. Son las únicas con las que podrás salir de aquí, mayonesa. Ángeles azules, esos tíos son En serio, son unos tíos estupendos. Ya lo verás, te encantarán. Mira esos dos, pobrecitos. Oh, nos veremos cuando os crezca el pelo. Será mejor, No habrá permisos para vosotros. Os iréis a casa antes que ocurra eso. Camina por la pared. Vamos, arriba. Mano sobre mano, sube. Sube, vamos, ánimo. Arriba, arriba. Arriba, ¿no me has oído? Vamos, sigan, camina. No te sueltes. Tira, ánimo. Tira con fuerza. Tira, tira. Ya casi está, con fuerza. ¡Ánimo! ¡Ánimo! Muy bien. ¡Lo ha hecho! ¡Lo ha hecho! Enhorabuena, alférez Sigra. Gracias, señor. Sargento instructor Foley. A sus órdenes. Enhorabuena, alférez Mayo. Jamás le olvidaré, sargento. Lo sé. ¡Felicidades, Paula! ¡Te lo mereces! Ferms, cucs escarosos! Poseu la punta dels peus a sobre aquesta raia. He dit poseu la punta dels peus a sobre aquesta raia. D'on ets, noi? D'Oklahoma City, senyor. Ah, Oklahoma. Només hi ha dues coses a Oklahoma. Bestiar i mariques. Tu què ets, noi? No veig les banyes enlloc. Així es deu ser marica. No, senyor. No parlis d'aquesta manera, noi. Em poses catxondo. No, senyor. T'has ferit el braç? No exactament, senyor.
Ah, magnífic treball. On te l'han fet, Mayo? Base súbit, Filipines, senyor. Em semblava reconèixer la procedència. Enorgulleix-te d'aquestes ales. Són les úniques que et permetran sortir d'aquí. Mayo, anem. Els àngels blaus, aquests tipus són collons. En sèrio, són uns tios magnífics, ja veuràs, t'encantaran. Mira aquells pobrics. Ei, ens veuran quan us hagi crescut el cabell. No hi haurà permisos per vosaltres. Us n'anireu abans que això succeeixi. Amunt, camina per la paret. Vinga, amunt, amunt. Vinga, va. Vinga, ja està, no et deixis anar. Vinga, va, que pots. Vinga. Vinga, molt bé, molt bé. Vinga, ja està. Molt bé, vinga. Vinga, va. Bé, ho he aconseguit. Molt bé. Enhorabona, Alférez Siga. Instructor Poli, a les seves ordres. Enhorabona, Alférez Mayo. Mai l'oblidaré, senyor. Ho sé. Pablo, t'ho mereixes. Que guapo! El Gran Barri, oficial i cavaller, recull a l'Òscar un dels seus actors. Vinga, endavant. Vine cap aquí. Escolta, no és en Richard Gere, però és més jove i més guapo, eh? Què et diran a Sant Sebastià, com diguis que has guanyat un Òscar a la festa de Breda? Què les diràs? Estic molt orgullós de l'haver guanyat aquí a Breda, escolta. Vols dir alguna cosa més? Sí, home. Gràcies, en nom del Gran Barri, i què puc dir si no... Visca Breda! Un aplaudiment.